desarticulada una banda criminal de contraband de tabac en registres a Gandia i Almoines. Prieto qualifica de magnífica notícia el pas donat per la Generalitat per a impulsar el tramvia. De nou, una operació nacional de les forces de seguretat té vinculacions a la nostra comarca. La Guàrdia Civil de Lleida ha confiscat tabac per valor de més d'11 milions d'euros i ha desarticulat una banda criminal. En esta operació s'han registrat diversos domicilis en varios punts de la geografia espanyola, entre ells a Gandia i Almoines, on es van trobar magatzems estratègics on es guardava tabac de contraband. A més, s'han realitzat 12 detencions per suposats delictes de contraband pertinents a l organització criminal contra la propietat industrial i intel·lectual i desobediència a agents de l'autoritat. La confiscació total ha sigut de més de 2.464.000 paquets de tabac falsificat de diverses marques, valorades en més 12 milions d'euros, així com 51.780 euros en metàl·lic. Esta organització criminal operava entre les províncies de Lleida, València, Alacant i Sevilla, a més de Portugal. L'operació es va iniciar al desembre de 2021. de magnífica notícia. Així ha qualificat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, l'anunci del president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, i de la consellera Rebeca Torró, de l'inici este mes de gener de la licitació per a l'estudi informatiu del tramvia Gandia Denia. L'alcalde socialista considera vital esta connexió per a completar el mapa de les infraestructures i recuperar una línia històrica que mai s'hauria d'haver perdut perquè connecta dos pols econòmics. Una infraestructura per a connectar les dos comarques i en la que diu Prieto ja s'han aliat les administracions i els governs implicats. L'alcalde de Gandia s'ha mostrat molt satisfet per eixa aposta que ha fet la Generalitat per este transport públic que, a més, servirà per a generar noves oportunitats. El socialista ha afirmat que ara la voluntat política ens acompanya i queda demostrat que amb este pas que es dona la connexió Gandia-Oliva-Denia serà una realitat. Estem aliats eh, els governs i les administracions de totes les instàncies, des de la Generalitat fins a l'Ajuntament de Gandia. La inversió econòmica és possible i està pressupostada. Hi ha voluntat política i hi ha consens social. I el més important, hi ha la intenció, i més que la intenció, la realitat, la voluntat dels governs i també de l'Ajuntament de Gandia de contribuir a la generació d'oportunitats i a la generació de riquesa. I el més important, la voluntat política s'acompanya amb fets. Les inversions necessiten de pressupost, aquest pressupost està i ara és el moment. Projectes d'última hora i tot amb objectius electoralistes. Així ha definit el portaveu del grup municipal del PP de Gandia, Víctor Soler, els últims anuncis del govern local, sobretot quan a projectes d'infraestructures se refereix. L'edil popular ha insistit que 2022 i en general esta legislatura han sigut uns anys perduts en els quals, diu, no s'han resolt els problemes de la ciutat. Ho ha afirmat en el nostre programa de l'entrevista on el portaveu del PP, Víctor Soler, ha apuntat que la finalització de la CB60 és el projecte més important de Gandia i ha afegit que no hi ha hagut voluntat clara per avançar en aquests últims anys. És més, sobre la visita divendres passat de la consellera de Política Territorial i Mobilitat, Rebeca Torró, per a parlar d'esta autovia, així com del tramvia a Dènia, Víctor Soler ha sigut clar en apuntar que tot arriba perquè siga abans de les eleccions de maig, encara que això sí, ha insistit que haurà de ser amb el beneplàcit de compromís que diu ha sigut un fre i un tapó per al Partit Socialista. El Partido Socialista tiene un freno en el Gobierno Municipal, que es Compromís, que también está trasladado y replicado en el Pacto del Botánico y en la Consejería. O sea, llevamos eh, años reivindicando, exigiendo el sector empresarial, la ciudadanía, los sectores implicados, el Partido Popular, que esto siga adelante, y resulta que nos van a dar ahora un anuncio para que vayamos a las elecciones anestesiados respecto a que se va a hacer algo cuando han estado ocho años sin mover un folio. Sin mover una hoja, sin presupuestar ni ejecutar lo que tenía que haber hecho? Pues oiga, eh, ya los conocemos. Eh, a mí no me importaría que este anuncio eh, se produzca. Eh, lo que me molesta es que se produzca a puertas de una campaña electoral. Porque no Perkishon que el portavoz del Grupo Municipal Popular al Ayuntamiento de Gandía, ha señalado que es necesario un gobierno en mayoría absoluta del PP y se ha mostrado convencido de poder conseguirlo el mes de marzo. Víctor Soler no ha vuelto a confirmar si han ido candidatura y se ha limitado a señalar que estará en el Partido bulga pero afirma que el PP es la esperanza porque que Gandía pueda cambiar. El PP tiene que sacar mayoría absoluta y estoy convencido de que el Partido Popular puede sacar mayoría absoluta. Es la esperanza para todos los gandienses de que el gobierno pueda cambiar y que Gandía pueda avanzar. Tenemos que trabajar para construir esa gran alternativa de centro-derecha en la que todos los gandienses se puedan sentir representados. Y creo que nuestro candidato está en esa línea y entiendo que además todos los procesos que se han ido produciendo en los últimos meses en el Partido Popular van en la línea de conseguir la mayoría absoluta. El campus de Gandia, gràcies al seu projecte O-City, està ajudant a Ucraïna a digitalitzar els seus edificis i llocs més emblemàtics per a preservar-los després de la guerra. El campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València va rebre ahir una visita molt especial, la de la secretària d'Estat de Turisme d'Ucraïna, Mariana Oleskip, i l'exministre de Desenvolupament Econòmic i Comerç, Paulo Kukat. La responsable de turisme d'Ucraïna visitava la nostra ciutat per assistir a la jornada O-City, innovació per al desenvolupament dels territoris. I és que el campus de Gandia, gràcies a aquest projecte, O-City, permet digitalitzar la informació turística de qualsevol lloc, oferint informació multimèdia i visites virtuals. Una plataforma oberta a la participació ciutadana en la qual qualsevol persona pot generar contingut sobre qualsevol lloc del món. Aquesta digitalització és de vital importància per al país en aquests moments, ja que suposa preservar la memòria de com eren aquests jocs abans de la guerra o bé de cara al futur, ja que alguns jocs poden cobrar interès després del conflicte, com despertava ara, per exemple, al país la ciutat de Txernòbil. Així ho explicava la responsable de turisme d'Ucraïna. ...y vemos que este lugar será también interesante... ...para que los visitantes lo vean... ...queremos prepararlo porque queremos contar la historia... ...a futuras generaciones y a todo el mundo". El proyecto O-City el patrocinio... ...entre altos organismos de la Diputación de Valencia... l'Ajuntament Ayuntamiento de Gandía... ...o la Mancomunidad de Municipios de la Safor. El diputado de Turismo Vicente mascarey ...que va a presidir la jornada... ...va a defensar también que el turismo... Es es una eina contra los conflictos. Un país lleno de oportunidades que sin duda, una vez se termine y se gane esta guerra, volverá a, volverá a, a su senda y hará del turismo también un elemento no solo que enriquece en lo económico, sino también eh, es el gran aliado contra la intolerancia. Visitar otras culturas, conocer otras realidades es lo que nos ayuda a que guerras como la que está sufriendo ese país se vuelvan a repetir. Una jornada més i una nova victòria del Premi Units pel Bàsquet Gandia que sembla que no es cansa de guanyar, guanyar i guanyar i ja porta la novena victòria consecutiva des que perguera front al Cerco Mosa Molina Bàsquet a l'inici de la competició lliguera. 79-47 32 punts de diferència front a un Lucentu Malicante que arribava com a tercer classificat del grup EB de la Lliga EVA i que en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia no va a mostrar la seva qualitat. El que sí que va fer el conjunt dirigit per Alejandro Mesa. Un primer parcial de 9 12 segon de 15 12, el tercer de 22 15 i un últim parcial espectacular de 23-8 van marcar una victòria inconmensurable de jugadors com dic, dirigits per Alejandro Mesa van destacar pràcticament el conjunt a Sancer i és que fins a 5 jugadors superaven els dobles dígits 14 de Unai Zamora, 12 de Borja Soriano 11 de Liam McGirk 11 d'Alejandro Requena i 10 d'Alejandro Terrades tots ells ben comandats també per la resta de jugadors que van fer un partit pràcticament perfecte, a més amb molt de repartiment de minuts i sense esgotar els jugadors de l'Únits pel bàsquet gandia esta victòria sumada a la derrota del Cercomosa Molina Bàsquet en el pavelló del Benidorm fa que el prim unís pel bàsquet gandia siga més líder encara, portant dues victòries per damunt al segon classificat i somiant encara més encara en que este sí que pot ser l'any de l'ascens a la Lliga Le Plata.